Imatges espectaculars de l'eixida de la Marató de València a la ciutat de les Arts i les Ciències. 15.000 persones corren alhora, 9.000 han fet la Marató i 6.000 la prova de 10 quilòmetres. És l'edició més multitudinària que situa la de València com una cita clau en el calendari internacional de les maratons. Èxit de participació i també d'espectadors. El guanyador de la carrera ha fet els 42 quilòmetres en poc més de 2 hores i els últims, en més de 6 dels 9.000 inscrits, 7.800 han aconseguit travessar la línia de meta esgotats però contents d'haver acabat esta prova que per a molts és un repte personal. Sí, què tal? Salutacions, efectivament, perquè cadascú té la seva marca personal. Han sigut més de 15.000 valents els que estan participant en esta marató i han vingut més del 60% de fora de la comunitat, en concret de 66 països. El primer en passar per esta meta ha sigut el Kenia Luka Kanda a les 2 hores i 8 minuts. La guanyadora, en el cas de les dones, ha sigut l'etíop Adugna. Com comentem, encara continua arribant gent perquè cadascú té la seva marca, el seu repte, perquè no és una competició d'uns contra d'altres, sinó més és un repte personal. Ens diuen que esta carrera ha sigut espectacular pel que s'ha acompanyat, sobretot l'oratge, el sol, però també per tot el rècord de participació. Tota aquesta gent també, familiars, amics, també gent anònima que ha volgut donar suport als corredors i fins i tot el bon ambient que han ocasionat la música i les actuacions en directe. Anem a tancar amb el nostre homenatge als valents que han aconseguit acabar la marató i també, com no, els 10 quilòmetres pels carrers de València. Tornem esta nit. Adéu.